Bon vespre a tothom. Avui, dimarts 30 de març, sigueu benvinguts a l'Albada Bòlit, programa número 131. Un programa, cal dir-ho, d'humor i entreteniment, basat en l'actualitat més desinformada, o el que és el mateix, segons Oxford, en la desinformació més actualitzada. Avui entrevistarem l'actor Emili Corral! Moltes gràcies! Mira, tot el públic nostre que ha vingut amb mascaretes i seguint totes les normes sanitàries possibles, s'han vacunat tots contra la miximatosi i, per tant, estan tots bé. I després tinc un munt de temes preparats per la C-secció que farem amb el Gerard CC, el nostre especialista en els mitjans de comunicació i en els mitjans desemparellats. No penso... Això per endavant, eh? Però no penso comentar lo del Parlament d'avui, si no és en presència del meu advocat. I és que la temptació de dir allò que penso em podria dur davant la justícia espanyola. I tots sabem que això és un oxímoron, com ho podria ser el concepte d'intel·ligència militar. M'he conjurat a comptar fins a 1.000, fins a 10.000, fins a 100.000 abans de dir què en penso de tot plegat. El cas és que ahir ja vaig dir que Esquerra i Junts i els de les CUP, que ara es veu que són referendumistes, estan obligats a entendre's, a pactar, a arribar a acords. Però tenim una tradició democràtica tan pobra que no som capaços d'arribar a aquests acords. Quan no tens una majoria absoluta, cal pactar amb altres forces amb les que puguis tenir punts en comú que estiguin per damunt dels interessos partidistes. I per poder pactar, cal que totes les forces pactistes cedeixin en alguns punts, cony! El que no es pot obligar a cap de les forces és abandonar la seva essència ni els seus principis que la constitueixen. Em refereixo que ni Esquerra Republicana ni les CUP poden pretendre que el molt honorable Puigdemont no pinti res en aquest quadre a tres mans. Un molt honorable president a l'exili que fou escollit i no investit en una decisió covarda i vergonyosa del llavors president del Parlament, de cuyo nombre no quiero acordar-me, però que no oblido. El problema de tot aquest entrellat és que el marc mental en el que estem enfangats és el marc mental que el bon amic Roger Reñé anomena hispanocentrisme. Estem colonitzats física i mentalment i no som capaços de planificar una bona estratègia per fer que els pactes no siguin vistos com a sessions derrotistes, sinó com a aliances còmplices per aconseguir una fita. Seguim mirant cap a Madrid i no ens atrevim a fer cap acte de desobediència estratègica que ens confronti a un estat que segueix multiplicant per 155 la seva repressió a cada dia que passa. Desempalleguem-nos del marc mental que ens fa dependre de l'hispanocentrisme i ens desempallegarem de Madrid. El Consell per la República ja s'ha desempallegat del marc mental hispanocentrista i actua lliure. És per això que molesta tant. Equip, tot a punt per començar? Doncs comencem amb l'Emili Corral. Som-hi! Ah, m'encanta aquest públic que ha vingut avui. Fantàstic. Emili, què tal? Quant de temps sense veure'ns? Doncs sí. Ostres, més d'un any, eh? Doncs sí. Més d'un any, més d'un any. Amb l'Emili, que és un excel·lent actor i pedagog, que vam compartir, encara compartim, un interès comú en l'ensenyament a l'Associació Catalana per la Integració i Desenvolupament Humà, a la CIT, aquí vam tenir a la directora, la Judit, que va venir a veure'ns. Doncs ell també és profe de teatre amb les persones amb IL. Però tu ets actor, director, ets autor, escrius, crees teatre. I ara venies a explicar-nos què estàs fent. Doncs ara mateix estem engegant ja
diguem, de la distribució, la nova temporada, de... estem ja buscant els bolos i tot això. Atenció, programadores. Ai, no, la càmera quina és? Ara no sé quina. Aquella. Ah, aquella allà, ok. Doncs això. I doncs ara estem a punt de reprendre. Vam passar dues setmanes amb un espectacle que es diu No em diguis reina. No em diguis reina. Sí. Això és... Esto me encontraba yo con Sofía un día y le dije, ven aquí, reina. Y me dice, no em diguis reina, así en català. Igual, perquè la intimidad lo hablaban, no? No em diguis reina. Sí. De què va? Doncs és sense una... Sense fer cap spoiler. No. És una comèdia amb to gairebé de burla, de farsa, sobre les monarquies, els sistemes decadents, la burocràcia i la pèrdua dels privilegis. Tu eres muy bueno, tío. Molt bé. Quina gràcia, no? Sí, és una pel·lícula. Escolta, on te'l vau estrenar, això? On t'ho vau estrenar? Això ho vam estrenar... Ho havíem d'haver estrenat a l'Estruc, a Sabadell. De fet, ho havíem haver d'estrenar l'any passat, al juny, a l'Espai Brossa, però per qüestions de... que tothom ja coneix. No, sé de què parles, aquí no ens doncs ha afectat no va poder res. Ser. Ens hem quedat com a... No va poder ser i, evidentment, doncs, heu hagut d'anar posposant i això. Això mateix, vam haver de posposar, afortunadament, i gràcies al Víctor Álvaro, també, de l'Almeria Teatre, que ens va acollir al desembre, vam estar dues setmanes. Molt bé. I, bueno, fins al nou confinament, no? Sí, de fet, van ser només dues setmanes. Sí, sí. Amb un públic reduït tant per l'aforament com pel fet que hi havia el confinament municipal. Sí. I llavors això em limitava molt i, bueno... Però bé, contents d'haver-ho pogut fer almenys, perquè d'altres companys i companyes doncs, no han pogut estrenar en aquestes circumstàncies. I... Molt bé. Escolta, llavors, és una obra, diguem-ne, crítica. Sí, una... bueno... Que feu sàtira, hi ha sarcasme per al mig... A veure, a mi... Jo, de fet, no li havia posat... Jo pensava en comèdia negra, en alguna cosa així, perquè de vegades, quan estàs enmig dels processos de creació, acabes fent coses que dius... Això no sé tampoc ni ben bé què és, no? I després em venen a veure, no? I recordo un company que em va dir... Home, diu, això està molt bé, diu, i quina llàstima que no es mogui més, que tal, diu, perquè és també un gènere, la farsa, que es fa poc. I vaig pensar, ah, estic fent farsa. Molt bé. No és ben bé això. De fet, el que fem és enfotent-nos una mica de tot. No fem una anàlisi crítica profunda ni de la realitat actual. De com, fet... És com si féssiu com un uborrei, diguem-ne, no? Mira, una mica que... Sí, de fet, va ser una de les inspiracions. Sense, home... Potser jo no em vull comparar amb el gran Jarrí, no? Però... No, home, però vull dir que és però igual. Però va ser un dels referents, el Jarrí... De parlar de grans temes que ens convoquen a reflexionar i a fotre-se'n també, evidentment. Sí, de fet, tothom s'hi sent reflectit i, a més, és una obra que, pel títol i per lo que jo ara puc dir, no? O sigui, no anem... Anem a carregar contra el poder, no és això. Bueno, també contra... el retaule del flautista no feia res més que posar en qüestió una societat, també, sí. Un cert tipus de societat. Sí, aquí fem un... En realitat és metafòric, bueno, a vegades és bastant directe, no? Però és, o sigui, és com una realitat paral·lela, d'un reialme, on hi ha una princeseta, que és una nini, que no vol ser princesa, no vol fer res... En conec un parell. Sí, el que passa que en aquest cas es veurà obligada doncs, a moure fitxa i a prendre decisions. Ella no vol ser reina, està bé. Però una sèrie de circumstàncies la porten a fer un viatge, diguem, per tots els suburbis del reialme, on coneix de prop què vol dir no tenir privilegis, què vol dir no ser ningú, què vol dir que no la reconegui ni la seva mare. Clar, sí. Déu-n'hi-do. Escolta'm, a part d'això, jo sé que tens també companyia pròpia, que aneu fent moltes coses diferents. Què esteu preparant? Què esteu pensant noves coses? Bueno, pensant. El que passa és que el que estem pensant és com sortir d'aquest merder, no? D'aquest any tan complicat, d'aquestes programacions que algunes es... S'han anat posposant, però sense cap tipus de seguretat que es puguin concretar en una data... No, perquè a més ara molts llocs, o sigui, nosaltres vam estrenar el desembre, ara el dia 30 d'abril hi tornem a l'Estruc de Sabadell a fer la presentació allà, que és on vam fer la residència. Clar, i per tant els hi devíeu. Sí, els hi devíem des del novembre, però el novembre vam tenir un percance també que no va poder ser. I llavors ho fem ara, llavors tenim ara un altre bolo a l'Amell el dia 22 de maig. Molt bé. I estem buscant coses de cara a la temporada vinent, però clar, hi ha molts llocs que com que estan recuperant coses que teníem prepactades, sí. I com que a més el tema d'economia
i cultura, doncs, està també tocat. No, no m'ho digui. Què vols que t'expliqui? Ho explico per l'audiència, perquè tu... No sé de què parles. No sé de què parles. Sí, ara, hi ha hagut un experiment important aquest cap de setmana, i és el concert de Love and Lesbian, no? Que han fet amb gent sense respectar distàncies, tothom amb mascareta i tothom amb prova PCR abans d'entrar en el Palau Sant Jordi. Esperem els resultats d'això. Només es van detectar, em sembla, que són 6 persones que van donar positiu i que, evidentment, doncs, no van entrar. Però és molt positiu, això, no?, que hagi passat. És a dir, que si es demostra que la cultura és segura, a veure si tothom s'anima a deixar-nos actuar. Seria bo, fora bo. La Merkel avui mateix acaben de dir que la gent poden entrar en els comerços a condició de tenir un PCR negatiu. Sí. O sigui que imagina't. Sí, sí. No, de fet, ara és ràpid. Jo avui mateix, com em comentava abans, vinc de fer-me en una. Sí, sí. No? I afortunadament podem estar parlant tu i així perquè ha sortit negativa. Exacte. Sí. Bueno, jo vaig donar positiu. Ja estàs. Demà us portaré imatges de com avui em treuen plasma. Avui vaig a donar plasma per investigació. Va dir, regales teles. No regalo teles. No regalo... Vaig a fer-me anàlisis, o sigui, em vaig a treure amb sang per donar plasma amb anticossos, a veure si encara estic fent anticossos i tot, per les persones que tenen immunodeficiència. Persones que estan fent radioteràpia o quimioteràpia, etcètera, etcètera, i mil altres, no?, que tenen baixes les defenses. I ho gravaré. Estic acollonit, ja t'ho dic ara, però ho explicaré. Jo aquest matí també estava així, amb allò del pal al nas, i dic... Sí, a mi em va fer molta impressió, això. Me n'han fet dos i... Però ja està, dura poc. Sí, ja està. Escolta'm, et convido que cada vegada que estigueu fent una cosa nova, que tingueu un espectacle nou que puguis parlar-nos-en, doncs que vinguis, no? Quan vulgueu. Que ens expliquis totes aquestes coses, d'acord? I si ens voleu trobar, doncs estem a les xarxes, també. Molt bé. Com es diu la companyia? Diversitat Teatral. Diversitat Teatral. Molt bona, aquesta. I l'espectacle, torno a recordar, que és No em diguis Reina, dedicat a tantes i tantes reines que no volen ser-ho. Moltes gràcies, Emili Corral, per haver vingut a estar aquí amb nosaltres. I queda dit, et convido a tornar quan vulguis. I ara nosaltres anem a veure què ens porta a la C-secció... el Gerard C.C. Toni, quin públic més magnífic que teniu avui. Els han portat des de Corea amb PCR i vacuna de Mixumatosi. I quina de les dues Corees? Tal com estaven sincronitzades, era Corea del Nord, això, Era Corea del Nord. Que sí? Aquí no volem gent aquí liberal ni democràtica. No, comunistes. Volem gent comunistes. Volem comunistes. Molt bé. Bé, comunisme. És una cosa rara, el vols tu, A mi no me'n parli. Una cosa rara. No, que vull dir que no sé si allò és comunisme realment. Allò és... més ultradreta impossible. Exacte. Bueno, però és que els extrems... Es toquen! Escolta, parlant d'ultradreta, Toni Albà, que bé que m'ho poses, per favor. Bueno, que bé que m'ho poses... Ai, calla. Què ha passat ara? Què hem fet ara? No, és que està tot el que nosaltres estem dient, ho estem llegint. Que la gent ho sàpiga. Tenim un prompter i ho fem amb tanta naturalitat que no es nota. Sí, exacte. Però en el guió... Sempre ho diem, ens ho posen por de prompter i sopetón. Exacte. I en el guió jo t'havia posat que citessis l'ultradreta per introduir la meva primera notícia. Exacte. I ho has llegit perfectament. Perfectament. I és que parlem de... com veus, estic igual que ahir, per cert. Sí, és veritat, estàs igual que ahir. Estic... l'ultradreta també està... Encara no te l'han signat. No, perquè això no és un guix, No. Vull dir, és... Perdó, no és ni un guix ni un murga. No, exacte, és... Bé, en fi, és igual. Va, seguim. Parlàvem de l'ultradreta. Doncs atenció, perquè saps que hi haurà eleccions a Madrid. Sí. Doncs tu què creus que els madrilenys voldrien? Ultradreta, ja t'ho dic ara. Ja...
He estat molt... He passat moltes temporades a Madrid i he tingut experiències prou, diguem-ne, punyents, com punyents, per dir-te que la gent votaran segur Ayuso. Doncs és que no només votaran Ayuso, segurament, o guanyarà, sinó que en una enquesta els madrilenys, preferit, si han d'escollir un govern de coalició... Faran Ayuso en Vox. Titular. No falla. Un 53,3% dels madrileños se decanta por un gobierno PP-Vox. És que era tan fàcil d'olorar. Sí. Per alguna cosa m'ha de servir aquest nassarronet. Males notícies per a la izquierda, bueno, i per un que s'ha quedat sense ministeri i es quedarà sense res. Sense res, perquè et vaig dir una cosa. Ai. A Telemadrid van sortir una salutació molt breu, una frase simpàtica de tots, els candidats. I aquí no van posar Pablo Iglesias Coletas. Doncs sí, mira, quien mucho quiere, no? O quien mucho abarca... Poco encoge. Exacte. Doncs tal qual, aviam si se li encoge el cabello. Ara. Ai, senyor. Atenció, anem a fer una notícia d'aquestes divertides. Què passa? Una notícia d'aquestes estúpides. Vinga, i que segurament no ens canviaran la vida. No, però riurem una estona. Exacte. De què va? Saps que hi ha gent que a vegades, de forma fraudulenta, usa la baixa... Sí. No per estar-se a casa recuperant-se. No, sinó per anar de vacances, per anar a pescar, per anar a la platja... Exacte. Pues aquesta senyora l'han pillat que va demanar la baixa per tirar les cartes. Ah, sí? Sí. O sigui, va dir, ai, em trobo malament. Em trobo malament, no puc... Unes setmanes a casa. Hola. Exacte. Titular. Vengo. Sí, era això. Sí. Mira. Despedida tras ser pillada ofreciendo servicios de tarot y masaje durante una baja. Lo del massatge... Tarot i massatge. Això té un gir... Un gir una obscur. Mica... Fa com una mica com d'olor de reflex. Sí, no? Saps? Sí. Home, no es poden dir marques. Què passa, però... no? Què passa si li tira les cartes i... Ui, hay que massajear. Ui. No? Ui. Mira, Déu. Le voy a tirar las cartas, sí. Se las voy a tirar por encima. I ara, a veure... No, clar, el millor tira les cartes a l'esquena. El tapete ets tu. I llavors... I pa! I diu, fa... arrastro! Trumfo! Mare de Déu, mare de Déu. Es va fer passar per client, clar, un detectiu... No, clar, l'empresa la va investigar contractant un... Perquè ja s'ho ensumava. Algo passava, no? Ja s'ho ensumava. Sí, algo passava. Aquesta tia és molt esotèrica, no? I resulta que tenia un xiringuito que tirava les cartes mentre estava de baixa. En fi, m'ha fet molta gràcia. I feia massatges, ja. Perquè imagina't que surt algo dolent a les cartes. Llavors, un massatge per relaxar. Un massatge va bé. Perquè, ui, moriràs demà, t'estresses... Ven aquí, i llavors, jo t'haig un massatge i tornes a pagar. I tornes a pagar. O potser de final feliç d'aquests que... És igual, no vull saber-ho. Sí. No vull saber-ho. Un dia t'explicaré una història, si vols te l'explico ara, no. Sobre un cop que em vaig anar a fer un massatge a un lloc d'aquests. No. Ja ho expliques. Vinga, t'ho explicaré un altre dia. No vull saber-ho. T'ho explicaré un altre dia. Perquè va ser molt extrem, eh? Vale. Perquè jo era un jove innocent que no sabia què passava a la vida. I va ser una experiència que em va curtir. De cop i volta vaig sortir... Vaig entrar sent un post-adolescent... I va sortir desvirgat. Vaig sortir ja amb... Mira, ha sonat la campaneta. Amb 50 anys. Polèmica. Polèmica. Què va fer el CC a un massatjador xinès? Ho sabrem demà. Escolta, una bona notícia. Què ha passat? Mira, et posaré la notícia i després sonarà una cançó. I si vols la cantem tots contents. Jo m'atreveixo en tot. Notícia. Notícia. Manuel Valls està de vuelta en França. Oh! Bravo! Passi-ho bé, i moltes gràcies. Passi-ho bé, i que et donin coses. Tal com va dir el gran Capri, l'amor se'n va. Però ella es queda. Exacte. Això podríem dir, el ball se'n va, però l'Ada es queda. Exacte. El mal ja està fet. Bueno, s'ha de dir que ell s'ha definit en una entrevista recent que ell és un animal polític.
És un animal polític. I, per tant, que seguirà fent política allà on vagi. Per tant, ara, saps que d'aquí 2 anys hi ha eleccions a França. Sí. I, doncs, diu, cap aquí, cap allà... Ara vaig a fer aquí, com que aquí no em menja un rosco ni me'l menjaré. Com que aquí ha sigut un desastre, exacte. Sí, sí. Llavors, despotrica. A més, ha fet molt lleig perquè ha dit tots els mals de tot el que passa a Espanya. Exacte. I ara se'n va cap allà. Ja se'n cap allà. Que també allà l'esperen així, amb els braços oberts. Oh, sí, sí, estan molt contents. I tant. Sí, tant. Especialment la seva germana, que va piulant. Sí, què, sí. Diria l'avi Magí? Què diria l'avi Magí, eh, Manuel? Mare meva, mare meva. Sí, bueno, tu, passi-ho bé, passi-ho bé. I moltes gràcies. I, i ara, parlant de personatges així una mica indesitjables, ai, ens anem a... Sí, que no, no és variat del tema. Exacte, ens anem a Andalusia per parlar... Oh. Saps que hi ha un tripartito, eh? Sí. Trifachito. Oh. Doncs parlarem del consejero de salut. Oh. Que és la persona que hauria de donar més exemple. Sí, sí, ja cara... el coneixem, aquest. Ja, sí, va sortir, sí, ja, ja va sortir diverses vegades, aquell senyor. Sí, aquell senyor, és un senyor que acaba de menjar-se que... 6 cuchinillos. Exacte, i 3 gaspatxos per fer baixar. I 3 diu... barriques de gaspatxo. Eh? Doncs, atenció, titular. A veure. Grave denuncia. El consejero de salud, Jesús Aguirre, paseando tranquilamente, sin mascarilla, por Sevilla. Total. Mítel. Tan aquí, tranquil. Tranquil·lament. Lo, lo, lo. Molt bé. Aquí, clar, és el de salut, me cagis en la mar. Mira, no li costa res, més la té la papada, eh? Vull dir que no costa... És una persona que, no sé si t'hi has fixat, però ha canviat molt. Sí? Per què? Perquè passa per Carles canvia, Carles repara. Exacte. Sí, sí, que és molt heavy. Perquè aquesta publicitat, sí, sí, que ara estem fent perquè passen per allà darrere, sí, però jo em pensava que era un senyor que es deia Carles. Carles. Que era Carles canvia, Carles repara. Jo com vaig trucar un dia... Carles. Clar, clar, Carles. Però jo... Cotxe, sí, sí, vidre. Sí, clar, però jo vaig trucar. Escolta, què hi és, el Carles? Em podia venir... El Carles repara. Què hi és, el Carles repara? Exacte. Doncs que s'hi porti el Carles canvia. Que és el soci, no? Exacte. Eren dos. Eren dos. Eren dos, sí, sí, sí. Hello. Doncs bé, i ara... Oita! Home, he fet una publicitat. Escolta, pasta? Carles, vine a passar-nos, sí, una mica de... Exacte, t'haig de dir per això que funciona molt bé, eh? Molt bé, és veritat. Em va empatar un vidre, jo vaig fer una marxa enrere, i en un pàrquing que hi havia d'això, no, que meu pare. Que hi havia un toro, la forquilla d'un toro... Vaig fer una marxa enrere i... Es va espantar tot i m'ho van canviar el mateix dia. O sigui que, haig de dir que l'experiència era bona. Molt bé, i ara, qui s'ho està petant... És que veus com està tot escrit? Tot està escrit. Està escrit. Ara puja'm el pronter una mica aquí, aquí, aquí. Ara, qui ho està petant i qui ho petarà molt és Mariano Rajoy. Home, no sé usted por qué me dice esto, porque... Doncs mira, titular. Yo no lo entiendo. Rajoy enfila la jubilació daurada als 66. Más de 1 milió d'euros a l'any. Home, és que amb raó es diu que la gent vol entrar en política per enriquir-se. Clar, si això no ho solucionem d'una vegada... Només passa, això només passa en república, o sigui, en monarquies bananeres com l'espanyola. Clar, això, o sigui, això és intolerable. Que justament va declarar fa poc en el cas Bárcenas, als seus 66 anys, guanyarà 1 milió d'euros i, a més, té seguretat privada i cotxe oficial. S'ha de dir que seguretat privada i cotxe oficial també en tenen els expresidents de la Generalitat. Sí, això és una d'allò. Però la seva, o sigui, guanyarà com a jubilat 1 milió d'euros... Què? Què? Que, a més a més, decir... no, no, i que els sobres no, que ja tenia... Clar, aquí hi ha una part no declarada, eh? Lo interesante que es lo que dicen más a mí es que me dicen tonto. I no ho era ni un pèl. Ni un pèl. Ni un pèl de la barba frondosa que té. I ara parlarem de Televisió Espanyola. Vinga, parlem. Perquè fa temps que no parlem de Televisió Espanyola, una televisió que va denunciar aquesta cadena, TVCAT. I que paguem tu i jo. I que paguem tu i jo. I tots vostès. No, no, i ara veuràs el que hem pagat. Ah, això, en el fons, ho hem pagat nosaltres, el que t'ensenyaré ara. Vinga. Recordem que Televisió Espanyola va denunciar TVCAT perquè RTV s'assembla molt a TVCAT. Diu que hi ha confusió. Bueno, sí, sí. S'assembla molt. Moltes tonteries, però bé. I ara mira el titular, el que haurem de pagar, tu. A veure. El Supremo confirma la multa más elevada de la historia de Radio Televisión Española por emitir publicidad encubierta. Toma ya. És allò que hi havia un presentador que deia, hola, buenas noches. Exacte. I aquí a la sola de la sabata posava compre su gabardina en el corte francès. Exacte, en el corte francès. O sigui, nosaltres fa una estona hem fet publicitat, però no era encoberta. No, no, era directa. Hem estat parlant aquí tranquil·lament. Clar, si ho fas així, ja et poden venir a buscar. Però aquesta manera, sobretot el que es feia és a les sèries, saps allò de posar una llet
Sí, sí, sí. I que sí. Hi ha la marca... Clar, clar. I aquestes coses que no està permès. No està permès. De fet, també li va caure una denúncia això a l'Hormiguero. Perquè això no està permès. En tot moment que tu fas publicitat has d'anunciar, has de posar un lletrero... Un lletrero que està fent un anunci i creus una cervesa... Correcte. Si que sí. Doncs atenció, perquè la pasta són 729.845 euros. Que pagaràs tu, i tu, i tu, i tu, i tu, i solamente tu, bueno, no, i tu, i tu, i solamente tu, i tu, i tu. Doncs aquests, què t'assembla? I ara, atenció... Parlem, abans hem parlat de l'ultradreta, parlarem un dels personatges potser més grotescos que envolten aquest món, que és el Sánchez Dragó. Home! Te'n recordes, sí. Aquest senyor? Aquest senyor que tenia ejaculacions tàntriques. Exacte. Que ejaculava tant cap endintre... Tan tàntric. Diu que està ple. Està ple fins dalt, no? Està ple. Sí, ell, quan esternuda, no... És igual. Treu, que hi ha gent sopant. Perdó. Que estem sopant, home. Bueno, era un senyor que presumia de penetrar noies... Bueno, sí, vamos a ver. Estamos hablando de un libro que... Aquest. Sí, era així. Pues aquest senyor... Estamos hablando de un libro que... Aquest senyor presumia de penetrar noies quan la tenia blanda. Sí. Te'n recordes? Sí. Vull dir, és una de les declaracions més sonades d'aquest senyor. La tenia més que blanda, que semblava com si estigués... Morcillona. Parlant, quan estava tubeta. Tubeta, exacte. Allò... Sí, tubeta. No, el concepte morcillona m'encaixa aquí, perquè tubeta no sé com ho fas. Estan sonant totes les campanes. Bé, atenció, perquè titular... A veure, què he fet? Mira. Dragó alardea de su vida sexual. No para. Mi novia actual llega a tener 18 o 20 orgasmos en una sessió de sexe. Espera, no poseu el vídeo encara. Tira per atràs. Sí. Aquest senyor que està molt obsessionat amb el sexe, perquè sempre en parla... Sempre en parla. És la definició exacta de dime de què presumes... I te diré de lo que careces. Exacte. Atenció al vídeo, Escolta, ja ho veuràs. Corre. Está venint. Está venint. Los mejores y peores, naturalmente. Los mejores han sido los últimos 7-8 años. Te doy mi palabra de honor y una vez más me van a poner a parir y se me van a comer. Y una vez más me remito al testimonio ajeno. Que yo, por ejemplo, bueno, con mi novia actual, llega a tener 18, 20 o 22 orgasmos en una sesión de sexo. Es que va, mamá. Con que no ens ho creiem, ens veurem demà. Fantasma! Adéu.